Justícia escocesa ha deixat en llibertat l'exconsellera d'Educació de la Generalitat, Clara Ponsatí, però li ha retirat el passaport. Ponsatí s'ha entregat avui de matí a la comissaria de Sant Leonard d'Edimburg en compliment de l'euroordre de detenció internacional emesa pel jutge del Tribunal Suprem, Pablo Llarena. L'exconsellera haurà d'esperar ara que es decideixi la seva entrega a Espanya. La vista sobre la seva extradició serà dia 12 d'abril. Ponsatí ha rebutjat els delictes pels quals se la processa, que són rebel·lió, malversació de fons en el referèndum il·legal de l'1 d'octubre.